la Sala Apolo per escoltar el tercer disc del Xiulat, Dintríssim. Dintríssim és una aventura per dins del cos humà. El pot cantar i ballar tota la família. Bé, els que tinguin més de 5 anys. Comença el concert! Cap endins, cap endins, cap endins, ben junts com els pingüins, tan silenciosos com si no existissin. Fa 4 anys que al Xiula toquen espectacles per tota la família. Preguntem l'adreça, ja no confiem en ningú, només amb el GPS s'aixequen les pantalles. Han fet una cançó sobre el bullying a ritme de trap perquè noies i nois es puguin defensar ells mateixos. Pots posar-te la meva pell, no és fàcil quan et sents el rei. Ara coneixerem el Xiula. Com us veu conèixer? Doncs mira, ens vam conèixer al barri del Clot, el Ric i jo. Doncs feia anys que érem amics i anàvem a la Índia junts i coses d'aquestes. El Marc era molt amic del Ricky perquè feia teatre amb ell i l'Adri era molt amic meu perquè anàvem al cau junts. Llavors vam dir, escolta, per què no ens ajuntem i fem un grup de música? I vam fer Xiula. Per què vau voler ser músics? Doncs perquè ja de ben jovenets tocàvem la guitarra, tocàvem el clarinet, la bateria, ens agradava molt la música, vam tenir molts grups de música i un dia vam decidir doncs, posar tot aquest coneixement en comú i fer aquest grup de música. Per què heu triat el cos humà com a protagonista del disc? Doncs mira, és que portàvem com ja un mogollón de quilòmetres viatjant pel món, donant-li la volta al món, pujant una muntanya, i llavors ens vam trobar com un senyor com molt misteriós, no sabem si era un senyor o una senyora, com una veu, que ens va dir, ara toca conèixer a un mateix. Entreu cap a dins, viatge interior, i coneixeu una mica el cos, que també és interessant. Resulta interessantíssim saber que ho tenim tot gravadíssim i estem segurs que si ho descobríssim el món estaria connectadíssim. És important fer una cançó contra el bullying? Bueno, aquest era un dels primers temes que va sortir i el vam situar a les mans dins del cos per una mica escenificar el contacte amb l'altre i també el dir, para de molestar-me, para d'assetjar-me, para de ficar-te amb mi. Vols riure de mi? Podem parlar-ho. No em ve de gust? Has d'aguantar-ho. Tu vols que jo passi a parlar-ho? Jo dic stop, tu deixa parlar. Parleu de moltes coses diferents, com la dels bocs, el sucre... No és una barreja molt rara? Sí, és una barreja una mica estranya, però el que tenen en comú totes aquestes cançons i aquests temes dels que parlem és que són problemes que tenim la gent quotidianament, no? I llavors el que volem fer nosaltres és donar un punt de vista divertit sobre uns problemes i així ser una mica més conscients, tots plegats. La vida prou hipnòtica, prou i m'apunto a robòtica. Pantalles, pantalles. El meu grupet, per culpa de l'internet, no ha passat ni mig segon, torno a mirar l'smartphone. El vostre espectacle és més que un concert de música? Sí, perquè nosaltres també, de ben petits, al cau a l'esplai, doncs vam aprendre una mica aquest ofici, gràcies als nostres caps, de fer animació per la canalla, pels nois i noies, i aleshores nosaltres després ho hem seguit fent. I nosaltres vam començar i el que ens agrada molt també és fer espectacle de carrer, on fem rotllanes, jocs ensats. Quan em torni a pentinar, tots haureu marxat, aquest cop meva és la victòria. I a poc a poc també, com que veiem que ens agrada fer cançons noves, doncs hem decidit doncs, també fer aquest espectacle que poder és una mica també més musical que els que normalment fem al carrer. Jo t'estimo. Quin cor més gran, aquesta gent.
o les seves nens de segon de l'escola Reixac de Montcada i Reixac. Hem vingut a la Fundació Tàpies per conèixer el pintor i l'escultor. Ho farem tot visitant la seva col·lecció. Aquí, en aquesta sala, hem fet que la tutora els ensenyava, ens ensenyava unes fotos d'Antoni Tàpies i unes coses, i que havien de relacionar-les amb la cosa que era. I la posàvem a sobre de la foto. I hem posat fotos de la vida de Tàpies i objectes que eren de la seva vida, com una tassa, una sabatilla, cartes o un llibre. I llavors hem agafat un fil i hem fet una història. El Toni Tàpies va estar 2 anys al llit perquè li passava alguna cosa als pulmons i al cor. I com va estar tant de temps al llit, es va dedicar a pintar. I després va viatjar a París i després a Nova York i va conèixer molts pintors. Ell estava enamorat d'una noia que es deia Teresa i que era germana d'un amic seu. Hi ha moltes obres del Tàpies i una té els seus quadres. Té de Tàpies o de Teresa i una creu perquè creia en Déu. Hem vist un quadre molt gran que tenia 2 ratlles que l'ha pintat al terra amb una escombra. I hem vist un vídeo i hem vist com pintava. Ha utilitzat portamarbre i vernís. Tirava tot el vernís i amb el pal feia marques. I també abans havia tirat el portamarbre. Les ratlles negres l'havia pintat el quadre posat a la paret perquè es veia les ratlles que ha salpicat. Hem vist l'armari d'Antoni Tàpies i també les seves coses, com els seus plats, però a l'armari no estava ben col·locat la roba, sinó que estava desordenada. I les portes també estaven obertes perquè ho podem veure, però a les portes hi havia pintures. Ens hem aixecat, hem dat la volta i hem vist que l'armari tenia un forat. He vist un quadre que era de color, crec que era un peu, que tenia 6 dits, però com podem dibuixar, quan dibuixem podem fer el que vulguem, pues li ha posat 6 en més de 5. Estava fet amb vernís i sorra i quan estava quasi sec li posava marques amb pals i amb els dits i amb uns pots. I la monitora ens ha ensenyat com ho podíem fer i uns s'han tret la sabata i ho han fet. M'ha agradat molt les obres de Toni Tàpies perquè no fa ningú i agafava mitjons i també plats i també tot el que s'encontrava ho agafava per posar-la al seu quadre i feia moltes escultures. L'Antoni Tàpies els va ensenyar que les coses quotidianes que eren maques, com un mitjó, com un got, com un jersei, com un armari i com cadira i coses així. L'Escola Nou Patufet i avui estem al cinema Girona. El cicle de cinema i els drets dels infants. El tema que es tracta és a Barcelona convivim amb la diversitat. Hem vingut a veure la pel·lícula del bus de Hakibaki. Abans de la pel·lícula, Nora i jo llegirem una frases i dels drets dels infants. Quan algú està trist, el consolem, fem una abraçada i preguntem què necessita i juguem
junts. La pel·li va d'un bosc i també d'animals grans i petits, i una guineu que es diu Marvin vol molestar els petits. Sempre ha sigut així. Uns animals s'alimenten dels altres. És llei de vida. Menja herba i amanida. Té una guineu que es pas vida. Ah! Amb això no fas gros ni fort, sinó que acabes totalment mort. Els animals es mengen entre ells? Sí, i el pitjor? Ah! El pitjor és la guineu. Un ratolí petit va tenir una idea que era de fer... que era de tots junts fer un pacte perquè els grans ja no molestessin els petits. Hem aprengut moltíssimes coses dels drets dels infants, per exemple, dret a jugar, dret a menjar i dret a beure aigua. Hem après que cadascú sap fer diferents coses dels altres, que cadascú és únic. Bon dia, som els nens de tercer i som de l'escola C. Hem vingut a Can Déu per conèixer com es fa l'oli. Parlarem d'oliveres, olives i de l'oli. M'ha après com se feia l'oli amb unes vinyetes. I mentre el monitor no l'explicava com se feia l'oli, nosaltres li teníem que mostrar el dibuix per completar com s'hacia l'oli. Aquesta pedra anirà rodant, tirada per aquí, per un pobre bou, estarà ja treballant, tirant del pal que enganxa la mola, i la mola aquesta, la roda, anirà girant per sobre de les olives. I què anirà passant? Les anirà aixafant. Anirà aixafant les olives, anirà aixafant els pinyols, ho anirà aixafant tot. Tot quedarà superaixafat, triturat, i anirem tenint una pasta que es diu pinyolada, ara com ho dieu això? Pinyolada! La pinyolada, que serà una barreja d'olives, de pinyols i una miqueta d'oli que hi haurà per allà, però clar, ho tindrem tot junts. Aquesta masia és molt antiga i no hi havia llums i li posàvem oli i una mica de foc per, en comptes d'una espelma o llum. La corda, un blet es diu, les posaven sucades amb oli i això era com una espelma, prenia. Com el riu estava tan lluny, pues, tenien un pou i el seu fill pues, anava cada dia a treure aigua del pou. Hem fet sabó amb aigua, amb sosa càustica. I també amb oli i hem barallat tot i l'hem ficat quatre gotes d'aroma de llimona. Hem vingut a fer oli i ens han donat un bol, olives i una cosa per aixafar les olives i hem tingut de posar aigua una mica i aixafar-lo. Del bol ha caigut a l'oli, el líquid, al foc. L'aigua l'hem posat perquè surti a l'oli. Hem anat a veure les oliveres i després ens han dit que hi havia uns mosques que em posen ous dintre de les olives i els ous es van alimentant de les olives. Les oliveres són baixes perquè el pagès les poda i llavors després es fan més baixetes. Hem après que els pins són més
són més alts, però no, no significa que tinguis, més anys que, per exemple, l'olivera, que té, que ara hem vist una de 500 anys i de tamany era petita i molt ampla. Hem provat les olives i després ens han dit que les olives no es poden menjar així collides a l'arbre perquè es tenen que posar amb aigua i sal durant molt de temps. Som nens i nenes de l'Esconda Calderón i estem a classe d'educació física. Anem a escalar el rocòdrom. Es diu rocòdrom, però realment és un búlder. A les escoles no poden haver rocòdroms molt alts perquè els nens poden caure i es poden fer mal. I els búlders són caminar de manera horitzontal per la paret. Abans de pujar el rocòdrom, tenim que posar-nos el casc, perquè si callem, ens farem mal al cap. El terra està preparat, perquè si callem, el terra és més tou, perquè és una terra de goma, com ens trobem als parcs. Les preses són per agafar-se els peus i les mans, i aquí tenim de diferents colors. Les preses tenen diferents formes per agafar-te's. Hi ha preses que són més fàcils d'agafar que altres. No podem posar les dues mans o els dos peus a la mateixa presa, perquè així no caurem. I per caminar a la paret ho has de fer com un cranc. Molt bé! Aquest dibuix es tracta d'estrelles, muntanyes, un sol i una lluna. I l'ha dibuixat l'AMPA. Comencem a les estrelles i tenim que anar cap a un costat per arribar al sol. Escalar està molt bé perquè treballes tot el cos. D'escalar el que més m'agrada és pujar a dalt, perquè m'agrada molt veure des d'allà a dalt. Hola, som els nens i nenes de 6è de l'Escola Provençals i avui hem vingut a visitar el Museu Nacional d'Art de Catalunya. Farem una visita centrada en les dones i el modernisme. Anem a veure què ens expliquen i què us podem explicar nosaltres. El primer que hem fet és anar a una sala on la professora ens ha ensenyat unes fotografies que eren de finals del segle XIX. A les fotografies ensenyaven les fàbriques, les càmeres i els automòbils, que només els automòbils només us podíem comprar els burgesos perquè tenien molts diners. A les fàbriques només treballaven els homes perquè es deia que les dones no tenien força per treballar. També treballaven els nens perquè tenien les mans petites, llavors es podien ficar pels forats. I eren pobres i necessitaven menjar. Només treballaven els nens dels pares que eren de les famílies pobres perquè els fills, per suposat dels rics, anaven a les escoles. Hem entrat en una galeria on hi havia dos quadres molt diferents. El primer quadre ens han ensenyat sobre un pintor que havia anat a una escola on havia ensenyat tot el art de pintar. Llavors l'altre havia après al carrer. En els tallers de pintura no podien accedir les dones perquè deien que era només cosa d'homes. Llavors la Lluïsa Vidal va crear una escola d'art només per les dones. Després ens hem anat a una altra sala amb moltes autorretrats de pintors. Llavors n'hi havia una pintora que sortia amb la seva paleta. Llavors sortia amb la paleta perquè volia ensenyar a tothom que ella era una dona i que podia també ser pintora. Es va pintar a si mateixa, que era la Lluïsa Vidal, per demostrar que les dones també podien pintar bé. I els pintors, quan necessitaven un model, quasi sempre eren homes i sortien com
normal, no?, que se li veia tota la cara, però en canvi, si era una dona, no se'ls veia la cara. O bé es tapava una part del cos, perquè no volien que els hi veiessi la gent, perquè no estava ben vist. El que més m'ha agradat ha sigut, al final, eren com uns quadres que eren com d'anuncis, i eren tots de França, i els colors eren molt vius. Per últim, hem vingut a fer un collage amb moltes imatges que ens han donat de fotografies de la natura, de Barcelona, de flors, tot això, i ens han dit que féssim una dona amb totes aquestes imatges retallant, com si fos un collage. Bueno, ens hem repartit en grups i estem fent en un paper blanc, gran, i estem fent una dona amb les imatges. M'ha agradat molt el museu perquè hem après molt sobre l'art i sobre els pintors. I també hem après molt sobre la dona, que ha sigut molt discriminada, sobre que no podia fer les mateixes coses que els homes. A mi m'agrada que es noti que les dones, tant com els homes, són igual d'importants si fan alguna cosa bé. Si una dona pinta igual de bé que un home, perquè un home ha de guanyar més diners i ser més conegut i tot això. Poden ser els dos iguals. I així ha de ser.